grups d'investigació i innovació en l'àmbit de la salut, tant nacionals com internacionals, s'han reunit aquest dijous a la Universitat de València en la presentació d'un ecosistema en salut metropolità. Es tracta d'un observatori multidisciplinar obert que vol centrar els seus estudis i les seues propostes en l'envelliment i un estil de vida saludable. Es tracta d'una jornada que representa obrir una iniciativa, un ecosistema de salut on s'incorpora la investigació fins a la innovació, per tant, tot el conjunt de la cadena de valor que representa un element en el que la Universitat de València té, sens dubte, una fortalesa, com és els temes de salut, una fortalesa, a més, històrica, que, per suposat, totes les instàncies, organitzacions, entitats que treballen en molt diferents aspectes de la salut a la ciutat de València poden participar i, de fet, avui en aquesta jornada ja s'incorporen moltes d'elles. En l'encontre, al qual han assistit representants polítics i acadèmics de la ciutat, s'ha recordat que la població major de 65 anys augmenta cada any, el que fa que aquest col·lectiu necessiti una atenció preferent. L'alcalde de València, Joan Ribó, s'ha compromès a la implicació de la ciutat en aquest projecte i tant ell com la resta de participants han coincidit en que s'ha de treballar per un model d'envelliment actiu, promoure una imatge positiva de la gent major, així com el seu rol actiu dins de la societat amb hàbits de vida saludable i igualitaris. Amb l'ecosistema en salut es vol treballar en una investigació integrativa que incorpore tant la investigació bàsica, la transferència, la innovació com l'emprenedoria.